El govern de la Generalitat de Catalunya prorroga una setmana més el toc de queda als municipis catalans més afectats per la incidència acumulada de coronavirus. A l'Anoia, a partir d'aquest divendres, en seran 3: Igualada, Piera i Masquefa. Els veïns d'aquestes poblacions no podran sortir al carrer entre la 1 de la matinada i les 6 del matí, des del 20 d'agost i fins al dissabte 27, 7 dies. Així doncs, Igualada viurà la setmana de festa major amb toc de queda nocturn. En total són 184 els municipis catalans que continuaran o que s'afegeixen a la llista de poblacions amb aquesta mesura. Són els que tenen una incidència acumulada superior als 125 casos de Covid-19 per cada 100.000 habitants en els darrers 7 dies.